famílies, amics, amigues, comencem a preparar el nou curs 2022-23. Us farem arribar un formulari per tal que ompliu si continuareu o no a l'escola el proper curs per tal d'adequar horaris intentant en tot moment mantenir els que ja teníem, amb excepció d'aquelles persones, famílies, alumnes, que necessitin algun canvi que ho poden comunicar a l'apartat d'observacions. És molt important que abans del 15 de juliol envieu aquest formulari per tal de poder treballar nosaltres la qüestió de l'organització del proper curs. Espero que tingueu un bon estiu, esperem que us ho passeu molt bé, esperem que estudieu una mica de música també i ja sabeu, us convidem a aprendre. Moltes gràcies i ens veiem al setembre.